Bé, el meu nom és Joan Miquel Canals, soc, pertanyo a la Universitat Rovira i Virgili i soc el coordinador del projecte Vita Global. He preparat i he disseminat el mòdul de Sparkling Wine Production, que anava sobre l'elaboració de vins escumosos. L'outcome, els fruits, diguéssim, de la implementació i de la creació d'aquest mòdul, per mi ha significat un repte personal en el sentit, doncs, de dissenyar un mòdul específic sobre una cosa molt concreta com són els vins escumosos i, a més a més, fer-ho atractiu de manera que a les altres universitats els interessés. I la meva satisfacció és que realment hem tingut èxit, que aquest mòdul actualment s'està implementant en diverses universitats, concretament amb el que ja actualment s'està fent és a la Universitat de Chilecito, d'Argentina.